coneix, que el senyor Josep Casadellà. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Molt amablement ens ha concedit una entrevista en exclusiva a Ràdio BPM i aprofitarem per fer-li totes les preguntes que molts dels seus seguidors segurament es plantegen dia a dia i mirarem de resoldre una mica tot l'enigma, ja que és l'única entrevista que concedeix a un medi. Bona tarda, Josep. Bona tarda. D'on va sortir tota la idea de posar-te en contra de no voler pagar els peatges? Sí, és a dir, va ser un acte que veníem per l'autopista amb l'Andreu i amb el meu fill i ens havíem parlat del tema de que a Madrid ens volien fer pagar les autopistes deficitàries i que volíem aplicar per compensar aquelles pèrdues, volien ampliar els anys de concessió en les autopistes catalanes i no només a les catalanes, a les de València, a les de la Rioja, és a dir, hi ha l'eix de l'Ebre que puja cap al País Basc i l'eix de la Mediterrània, que són les autopistes rendibles per a Abertis. Llavors, el que volien des del Ministeri de Foment és a dir, carreguem les pèrdues que tenim aquí i ho compensem amb les concessions que tenim en aquest moment rendibles, que són fins a l'any 2021, la majoria en aquest moment, hi ha alguna encara de més llarg termini, i és clar, només el pensament de proposar una cosa així, jo penso que és a mi em va revoltar. Com que ja ho havia fet alguna altra vegada, l'11 de setembre de l'any passat ja ho vaig fer-ho, però també anava sol, i no va tenir cap mena de ressò, aquesta va dir, fem un vídeo, i vam fer-ho. Llavors va ser una cosa ben espontània del moment? En el fet de fer-ho, l'espontaneïtat és de l'espontaneïtat. Fins i tot l'argumentari que faig servir i els dubtes a l'hora de volia queixar-me, vol dir que no estava preparat, no tenia una argumentació preparada per aquell moment, ni esperava que l'operari em digués per què no vol pagar? Dic, home, ja tinc arguments però no els tenia preparats. Doncs, bé, vam respondre i llavors vam editar una mica el vídeo perquè hi havia trossos que parlàvem o trossos mentre m'estaven prenent les dades, vam editar el vídeo i vaig afegir la música dels segadors de fons perquè em semblava que era una reivindicació de diferenciació entre el que és Catalunya i el que és la resta d'Espanya en molts altres llocs de la resta d'Espanya i per això hi vaig posar la música de fons a sota dels segadors. I aquest és el fet, editar-ho i vam fer un vídeo que fos curt, que donés una mica més d'arguments dels que jo havia donat de viva veu, perquè, per exemple, comença amb bona nit no vull pagar, però un cop s'ha fet que ja passem el peatge, surt per als 10 morts que hi ha hagut últimament en la Nacional 2, i llavors surt perquè, no sé, ara hi ha una altra frase a sota que no recordo, i al final se'm va ocórrer aquella frase de si ho faig només jo no passarà res, perquè ja tenia l'experiència de que no havia passat res, però si ho fem tots no sabran què fer. I realment d'una cosa que era anecdòtica i que molta altra gent havia fet, ha esdevingut un crit que molta gent s'hi ha apuntat. Per tant, pel fet d'haver estat tu qui d'alguna manera ha encès la xispa no vol dir que et posis al capdavant ni molt menys, sinó que animes a tothom a que es faci seva aquesta revolta. Jo no animo ningú. Entès? No animo ningú, però jo sí que dic, jo ho he fet, i si som molts pot passar alguna cosa. No sóc el primer que ho ha fet, avui ha sortit als diaris el cas de l'Antoni Duran, l'arquitecte aquest de Barcelona, que ja l'any 90, que s'han de tenir bemolls perquè les coses no eren com són ara, doncs ja l'any 90 i durant més de 7 anys va anar reivindicant el fet de no pagar perquè no li oferien un servei quan hi havia moltes cues, no pagava. Alguna altra vegada que no pagava ho feia perquè hi havia greuges comparatius entre uns llocs que es pagava i que no es pagava i aquí que s'estava pagant. Aquesta persona ha tingut reclamacions d'Abertis, els han portat a judici, els han perdut tots, és a dir, no és que els hagin perdut, és que no s'han acabat de realitzar. Abertis per un negoci d'1-2 euros a ningú farà un judici.
en aquest moment, amb el ressò que ha tingut, és possible que rebem, els que ho hem fet més o els que a ells els interessi, és possible que rebem alguna reclamació de deute, que és el que poden fer, és a dir, escolti senyor, em deu 3 euros, doncs li dec 3 euros, no els hi vull pagar, és a dir, i tirem endavant amb el que hi hagi. Aquesta és la determinació està en dir, mentre no hi hagin uns canvis, nosaltres, o jo, em nego a pagar el que reconec que dec per un servei prestat, però el que no reconec és que totes una altra sèrie de coses haurien d'estar fetes i no ho estan. L'última concessió, ara el diumenge passat, el dia 22, vam anar un grup de... Jo vaig dir que hi aniria i se va afegir algun altre conductor. Vam passar sense pagar l'àrea de Girona Sud perquè volíem recordar que feia 6 anys es havia fet un nou conveni amb Abertis que deia que es compensaria, Abertis renunciava a tots els greuges passats, però es feia un nou conveni de llavors, del 2006 en endavant fins al 2021, a nivell de mantenir una sèrie de tràfic estable, a nivell de compensar, com que es faria la Nacional 2 a doble carril ampliada, i bé, Abertis tindria una pèrdua de vehicles, doncs es havia de compensar a l'autopista. I ara estem compensant aquesta pèrdua de vehicles, però resulta que no és per la Nacional 2. Resulta que la gent no pot pagar aquest servei i no passa per l'autopista. Però llavors estan obligats a passar per la Nacional 2 i es troben que de Massanet a Caldes, en aquest moment, la Nacional 2 és un camí de cabres. La Nacional 2 és un lloc on hi ha mort 10 persones en 3 mesos. Hi ha molta gent que també potser es planteja el fet, li sorgeixen dubtes a l'hora del tema de les multes. Vostè fa temps que ja porta unes setmanes o mesos... Des del setembre de l'any passat, que ho vaig fer-ho, no he rebut res. No has rebut res? No, ni la rebré. Ara potser sí, però fins al mes de març no havia rebut res de les 3 vegades que vaig passar al setembre. Per tant, fins al moment, de moment, cap denúncia de cap mena. A Abertis no li interessa, és massa poc import per fer res. I mentre no se'n parli, no passa res. El problema és ara que se n'està parlant. Ara ells han de fer alguna cosa. I el dilema està, si penalitzo, aixecaré el grau d'insatisfacció de la gent. Si no penalitzo, la gent ho continuarà fent sense problemes. Tu què faries? Si fossis a Abertis? Sí, això ja és... Has de decidir. Sí. Has de decidir una cosa o una altra. Què és el tema de la penalització? Jo penso que si fas un acte personal de desobediència civil, has d'acceptar les conseqüències que se'n derivin. Siguin greus o no siguin greus. Jo no he pagat i, per tant, hi poden haver unes conseqüències. Si volem que hi hagi uns canvis, els he d'assumir. Això és la diferència que té passar perquè no em dóna la gana, no pagar perquè no em dóna la gana, que tothom hi té dret a fer-ho com vulgui, o passar amb un per què. I aquesta és important, és trobar un per què. I aquest per què és important per aquest tema de les autopistes o és important de per què anem a dormir a la nit al CAP perquè ens l'han tancat. Aquí hem estat cap a 40 o 50 nits anant a dormir al CAP d'anglès. No ha passat res. A qui afecta que anem a dormir al CAP d'anglès? A ningú. Ho fas perquè tu creus que ho has de fer-ho. I ho has fet fins 50 nits, com un altre ho ha fet fins a 250, o com hi ha un CAP a Barcelona que continuen anant-hi dormint els jubilats, que també està bé deixar dormir els jubilats a terra. Però s'està fent. Però això en aquest moment no està provocant canvis. Poder els provocarà, però es fa perquè en consciència sents que ho has de fer. Llavors, aquest és el pas important. Ara, quan acabi aquesta entrevista, m'aniré a Breda. Fa un parell de dies ha mort una persona de 40 anys que, amb un atac de cor, la seva dona es va pensar que era un còlic nefrític i va avisar al 112 que el seu home tenia un còlic nefrític. El 112 va enviar un metge i al cap de 20 minuts encara no havia arribat. Aquella persona estava patint un atac de cor. Les ambulàncies, el dir que allò es anava empitjorant, va tornar a trucar al 112 i el 112 va enviar una ambulància que estava al mateix poble, a Breda. La va enviar de Breda, que estava a 10 minuts, no va arribar a 10 minuts a arribar l'ambulància. Per què en el primer moment no es va enviar l'ambulància? Aquella persona, si el CAP hagués estat obert,
hauria agafat el cotxe, hauria avisat els metges del CAP i haurien anat a casa seva en 5 minuts haurien sigut allà. I aquella persona poder hauria mort o poder estaria viva. Però el que no és admissible, i és el que a partir d'ara en el CAP de Breda es torna a ocupar el CAP, es torna a dormir la nit i s'ocuparà durant tots els dies, el que no és admissible és que ara el servei d'ambulàncies digui que el que va estar equivocat va ser el diagnòstic que va fer la dona. Però aquí es pot tenir tanta barra? No pagant el que estem pagant, perquè no és de justícia, estem pagant a Abertis té uns beneficis multimilionaris amb aquestes concessions. No, que m'ho faci l'Estat, que m'ho faci un lloc on es compensin uns serveis. No sé, segur que hi ha moltes maneres sense tenir que donar beneficis a una empresa que simplement està visquent dels beneficis. Si tan sols aconseguíssim que es pogués escollir entre una autovia gratuïta més o menys bona, amb més o menys carrils, poder no fa falta que tingui 2 carrils per banda, simplement una Nacional 2 en condicions, si poguéssim tenir això, i una autopista de peatge, potser jo mateix passaria alguna vegada pel peatge, perquè m'interessa arribar més d'hora, perquè vaig per un tema de feina i vull tenir una garantia que arribaré, i pagaré un preu per un servei. Però tinc l'opció de triar una autopista gratuïta. Ara no la tinc. I les autopistes es permeten, és a dir, aquestes autopistes que hem de salvar de la zona de Madrid, de les radials de Madrid, s'han permès que havent-hi unes autovies acollonants, gratuïtes, ells s'han donat el gustasso de dir les farem una de peatge perquè la gent, quan aquesta s'omplenin, anirà per la de peatge. I resulta que no hi va ningú per la de peatge. Si ells han tingut el risc, han assumit el risc de fer unes autopistes de pagament i no hi passa ningú, tenen que tenir la mateixa responsabilitat que jo, si jo obro una empresa i fracasso. He d'assumir que he perdut uns diners. Doncs ells que assumeixin el que han fet allà. Però el que no poden permetre, el que no poden fer ara és que perquè ells tenen unes compensacions astronòmiques, si es fa la Nacional 2, que no tinguem la Nacional 2 en ordre, que es passin camions amb una sèrie de curves que hi ha a l'alçada abans d'arribar a Caldes, que 2 camions, dit per un transportista d'aquí d'Anglès que porta camions, 2 camions ens els hem de mirar quan arribem a aquell revolt, perquè no passem. Si no passen 2 camions, per què no enviem els camions mentre es construeix la Nacional, no els enviem a l'autopista? Gratuïtament. Solidaritat diu, dinamitem els peatges, traiem tots els peatges. Sí o no? No ho sé, si s'ha de fer així. Poder els peatges s'han de treure les cabines i s'han de posar càmeres que llegeixin la matrícula i si tu vols utilitzar l'autopista t'has de donar un número de compte bancari i a final de mes t'arribaran les utilitzacions que hagis fet. L'autopista serà molt més fluida perquè no t'hauràs d'aturar. Hi ha tantes solucions quan es vol. El que reclamem, el que jo reclamo, no vulguem pagar, és que es prenguin solucions. I això ho han de fer els polítics. Ha donat molta... fa un parell o 3 de dies ho vaig tornar a mirar, és la marxa de l'assalt de Gandhi. La marxa de l'assalt de Gandhi, l'imperi anglès en aquell moment, l'any 1930, va prohibir, tenia uns impostos posats sobre el consum de la sal. Doncs Gandhi va dir a la gent, aneu a buscar sal al mar. Això estava prohibit, anava contra la llei. I com que era una cosa que havien d'anar al mar i fer-se la sal i emportar-se-la i era una feinada, no va passar res, ni els van empresonar ni els hi van dir res. Gandhi va fer un següent pas, doncs ara en vez d'anar a buscar la sal al mar, l'anirem a buscar a les salines dels anglesos. I la gent es va posar davant de la porta de les salines dels anglesos a buscar la sal. I els van agarrotegar i els van a cops de pal, els arrebien, tots ho hem vist a la pel·lícula Gandhi, doncs van aconseguir que l'imperi anglès marxés de l'Índia, desobeint lleis que eren injustes. Bé, aquesta és la consciència personal que hem de tenir cadascú. Jo crec que això és així, doncs ho veurà en conseqüència. Que tingui la màxima difusió i molta sort. Molta sort i moltes gràcies. A vosaltres. Doncs apa.